verda, tothom, això està clar que tothom ho vol, però clar, s'ha de mirar amb quines contraprestacions. Espero que fer pressió suficient perquè l'Ajuntament s'involucri una mica amb la causa, no? Em donaven molts permisos per arreglar la casa, llavors les cases es van degradant. No volem ni cobrar una indemnització ni volem un reallotjament a cap altra casa. Volem viure a les nostres cases i que ens les desafectin i ens deixin tranquils. És el que volem. Pero hay casas que a lo mejor tienen una viga maestra que como la cortes por ahí se va toda la casa abajo. Em fan fora de casa. Es carreguen cases, trossets de casa. No té cap sentit. No han vist les cases. No puc admetre que es faci malbé la vida de 60 famílies. La majoria de gent no està conforme. El propietario, si pasa algo en el piso, no se hace cargo de nada, porque dice que como lo van a tirar... Tot el pla són coses rares. Abans estava afectada una casa, aquella l'han tret i ara han posat la del costat. Vull dir, o sigui, no té cap coherència. Té un color i té un carisma que si el trenquen d'aquesta manera perdrà el color i el carisma del poble de Sant Andreu.